Benvinguts a Projecte 52. Aquesta setmana el repte és fotografiar tradicions, festes i cultura popular. Aquest cap de setmana és festa major a mitja Catalunya i per això ens resultarà molt més fàcil trobar tradicions, festes, balls populars, castells. Per això avanço uns dies perquè sigui molt més fàcil fer la foto de la temàtica d'aquesta setmana. Pel repte ens serveix una foto de qualsevol tipus de folklore, qualsevol país, qualsevol religió. El més important és que sigui una manifestació cultural. Així doncs, si esteu de festa major, aprofiteu per fer moltes fotos i si teniu la sort d'estar a l'altra punta del món, feu-nos dentetes ensenyant què és el que esteu veient vosaltres. Setmana per treure la nostra creativitat i fotografiar allò que més ens agradi. Com sempre, publica la foto amb l'etiqueta Projecte 52 Foto 33. Setmana 33 ja, Fes un m'agrada d'aquest vídeo, és important, i seguim-nos a la xarxa social que vulguis, Twitter, Facebook, Instagram, la que més t'agradi. Res més, aquesta setmana passa-t'ho molt bé amb la fotografia i disfrutant de la cultura. Ens veiem fent fotos. Salut!